La realitat de la vida és el món que et fiques a la ment tu, que et creus. El color em transmetix alguna cosa. Sí, és curiós. Aquest color és curiós. Mira, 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 això no ho he explicat a ningú. Mira, és igual que he sortit, però és la veritat, no? Jo vaig perdre la dona i fa 3 anys i pico, i el Colom sempre m'ha fet companyia. D'on neix el sentiment? D'on neix les emocions? No t'ho has preguntat mai, d'on neix la consciència? Que podia ser la meva dona? Doncs sí que ho penso, sí. No t'enganyo. Que ho és? No, això no ho sé.